Bon dia i benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli. Avui dimecres, número 33 de Durant l'any, trobem la paràbola dels talents en l'Evangeli de Lluc. Escoltàvem aquesta mateixa paràbola diumenge passat. I què ens ensenya aquesta paràbola? Doncs que no hem de tenir por, que Déu ens dona talents i els hem de fer treballar, sense por, amb humilitat, però també amb molta confiança, perquè nosaltres tenim la sort, cadascú dins les seves capacitats, de tenir certs talents. I aquests talents són una força, i aquesta força l'hem de fer servir. No podem fer com el servent que té por i guarda, com aquí explica: Senyor, aquí tens els teus diners, els he guardat embolicats en un mocador. Tenia por de tu. És a dir, no hem de tenir por de fer servir els nostres talents. Els nostres talents són un do rebut gratuïtament de part de Déu. I aquests talents els hem d'aprofitar per fer el bé a la societat i a nosaltres mateixos. Fent el bé a la societat ens estem dignificant. Estem fent que Déu estigui més en nosaltres i nosaltres més en Déu, que l'estimem més, perquè fent servir els talents estem estimant els altres i és una manera d'estimar a Déu també. Per tant, aquesta paràbola dels talents ens demostra que com més fem servir els nostres talents, més es reprodueixen i més bé ens sentim i més bé fem a la societat. En canvi, si els nostres talents els amaguem, no els usem, ens quedem sense res. Al final ho perdem tot. I el que hem de fer és el que ens aconsella Jesús: aprofitar els dons que ell ens ha donat per fer el bé, per ser bons servents. I fins aquí la secció d'avui, Els laics parlen de l'Evangeli.